i la Unió de Llauradors denuncia la mala situació de la varietat de la llima Berna. Està cotitzant un 61% més baix que la campanya passada. En el que portem d'any, el preu mitjà en origen és de 35 euros, 35 cèntims d'euro per quilo, mentre que l'ava passada va ser de 82. Això suposa una caiguda de 50 cèntims. La producció de la llima a la Comunitat Valenciana està vivint una de les pitjors campanyes. Els productors asseguren que els preus s'estan situant per baix del que diuen les fonts oficials, com ara les llotges o els mercats. La Unió de Llauradors denuncia que la varietat de llima Berna està cotitzant un 61% més baix que la passada campanya. Dades que afonen als productors. Hem tingut una baixada mitjana dels preus del 61%, sobretot degut a les importacions que estan venint procedents d'Argentina i també el desvio de flux comercial de llima que n'hi ha de Mèxic als mercats europeus. De fet, el preu mitjà en el que va de campanya en esta varietat de llima s'està pagant en origen a 35 cèntims d'euro per quilo, dades que contrasten amb la campanya passada on es pagava a 82. Això suposa una caiguda en 50 cèntims. Els productors, una vegada més, estan patint les conseqüències d'aquesta baixada de preu, en preus que estan oscil·lant de mitja entre 0,30 i 0,35 cèntims el quilo. Hasta inclús en algun moment puntual la llima Berna ha baixat d'aquest preu, quan l'any passat estàvem parlant de preus de 0,80, 0,82 cèntims euros quilo de llima. Una situació molt desastrosa per al llaurador. El mateix va ocórrer amb la varietat Fino, on els preus que van rebre els agricultors van ser més baixos. En les últimes setmanes, la varietat de llima Berna s'ha pagat entre els 34 i els 38 cèntims. La Vega Baixa és la gran productora de llima a la Comunitat Valenciana. La província de València té molt poquet i la província de Castelló també té molt poc. Dades que també s'aproximen a altres zones productores com ara Múrcia o Andalusia. Des de la Unió de Llauradors també denuncien que els acords comercials amb altres països com ara Mercosur o Turquia també estan afonant la campanya d'enguany. A la greu crisi cítrica d'enguany ara es suma esta caiguda de preus de la llima.